us envio aquest vídeo per treballar, sobretot per totes aquestes persones que ara no podeu venir a classe, perquè tingueu una miqueta de material bo per anar treballant, d'acord? Vinga, som-hi. Farem com una petita forma de tardor, d'acord? Vale. Vinga, primer el Buda sosté la terra. Posició de botxí, peus ben plans a terra, deixar caure el sacre, la barbeta entrada, com ja saps. I després, des d'aquí, agafa aire, puja les mans amunt, inhala. Una petita pausa a dalt, però tensa el dit gros. Després exhala, lentament, cap a baix. Molt bé. Lent, cap a baix. Una petita pausa a baix, gira les mans i inhala. Omple tot el camí de pujada, és una inhalació. Petita pausa a dalt, després tot el camí de baixada és una exhalació. Vinga, anem relaxant el cos i anem millorant la nostra capacitat a l'hora de respirar. Anem obrint costelles, anem movent la musculatura adjacent als pulmons, la que s'encarrega també en els processos de respiració a escalfar-los, a eixamplar-los, d'acord? Perquè el pulmó és l'òrgan principal que treballarem en aquesta sèrie que és l'òrgan que més es veu afectat per la tardor, d'acord? I així també treballarem en l'energia Wei Qi, que és l'energia defensiva, el sistema immunològic, d'acord? I contrarrestarem també amb exercicis d'obertura la tendència a la introspecció, la tendència centrípeda que hi ha ara a la natura. I compensarem amb moviments d'obertura, moviments de tonificació, de respiració del pulmó. Per això és important tensar el dit gros, que és el meridià de pulmó al final, i després relax. Molt bé. Vinga. Següent moviment, separar el cel de la terra. Una mà puja i l'altra baixa. Quan estem en aquesta posició, aguanta el moviment, aguanta la postura una mica pensant en la part de dalt i en la part de baix i la connexió que hi ha gràcies al teu cos en la part central. Després baixarem pel centre, exhalant, i quan estiguem a la part de la panxa farem 3 voltes. 1, 2, 3, i separem. Separem els palmells, connectem. Obre't a dalt a la immensitat de l'espai, l'energia yang del cel. Pots imaginar-te la gran obertura, l'espai, els planetes, el que tu vulguis. A la part de baix connecta amb l'energia yin de la Terra, l'energia amorosa, de transformació, de reciclatge, de sanació. I quan notis la connexió, porta aquestes energies carregades com si fossin 2 pols a la zona del ventre. I aquí, amb les espirals, el que farem és treballar-les perquè siguin adequades per ser absorbides pel Tantien. Després integres aquestes energies, et carregues d'energia. Al fer els 3 toms has canviat de mà, gira i connecta. Relaxa. I 3. Inhala i connecta. Relaxa. Una, dues i 3.
Aguantem a baix, sostenim la perla, sostenim la bola de chi per uns instants, apropa i allunya les mans entre si. Senta't relaxada, senta't ben arrelada en el terra, amb els peus ben plans a terra. Ves connectant una mica més amb els teus moviments interiors, amb els teus corrents energètics interiors. Molt bé. Vale. Després puja les mans pel centre, confrontades sense tocar-se, fins a dalt, i a dalt generarem una gran obertura. Obrim, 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 obrim i baixem, relaxem. I tornem al centre. Aquest exercici es diu obrir les portes a l'univers. És un exercici que està dissenyat per obrir-se a la connexió amb les energies externes. És a dir, combatrem o compensarem les energies que ara tenen tendència a anar cap a l'interior, que ens arriben des de la natura, amb una obertura a les experiències que ens arriben des de l'univers, des del yang, des de l'esdevenir, sí? Per poder fluir millor amb els canvis que se'ns vagin oferint. Llavors, quan estàs a dalt, imagina't que dins del teu cap separes els pensaments, dones espai, literalment, dins de la teva ment i fas una ment més gran, infinita, gran com el cel, per on entra una llum daurada de restauració i regeneració. Obrir les portes a l'univers. Inhala tot el camí de pujada, obre i baixa suau. Moviments lents i suaus, moviments conscients i lents. Quan la ment observa o és conscient dels moviments lents, la ment es calma. La ment i el moviment i la respiració formen una tríada atencional que participa de l'atenció i estan intrínsecament lligades. Llavors, si els teus moviments són lents i conscients, la teva ment inevitablement es calmarà per observar i per intentar coordinar-se amb aquest moviment lent. Si el moviment, a més, portes més consciència en els moviments descendents, la teva ment també tindrà una tendència de descens, com si volgués baixar els peus, no? Com si volgués baixar del cel als núvols, del cel a la planta dels peus, baixar el cap dels núvols. Més arrelament, més obertura, més relaxació. Molt bé. Ara invertim el moviment. Ara anem a buscar, com a buscar els anhels de l'exterior, no? Què és el que necessitem? Ho portem cap a dalt i després relaxa amb una espiral descendent pel canal central. Inhala pujant i els braços floten amunt. Exhala amb espiral baixant pel centre. Quan hagis fet 2 o 3 circuits de manera conscient, ficant-li molt de ment, observant, desitjant, utilitzant la visió i la projecció del que vols, utilitzant la ment, després treu la ment i deixa que el moviment esdevingui automàtic, o, millor dit, guiat per l'energia del chi, que ja coneix el camí, i els braços floten amunt i l'exercici s'obre a una nova dimensió, a una nova dimensió més experiencial. Simplement observa els moviments.
Molt bé, ara ens quedarem a baix per realitzar el següent exercici, que és il·luminar la tigresa. D'acord? Les mans pugen confrontades. Connectem a dalt, girem les mans i sense deixar de mirar endavant, una mà baixa per davant i l'altra per darrere. Pugem pel centre, relaxa els dits en el centre. Inhala. Exhala. Inhala, imagina't l'energia del Tantien, puja-la, passa pel cor, connectes amb l'energia del cor, l'energia de l'alegria per un instant, puja les mans a dalt i l'energia arriba a dalt, no et preguntis com, tensa les urpes del tigret, desperta la tigresa per baixar, esgarrapant, controlant. D'acord? Aquest exercici és com una regeneració del sistema nerviós. Ara anem a reprogramar-nos en quant a la sensació del pas del temps, no? que pot provocar-nos melangia a la tardor, pot provocar-nos una tristor, una tristesa del que deixem enrere i una mica d'angoixa pel que tenim davant. Llavors l'exercici es diu il·luminar la tigresa, perquè la tigresa, la teva força interna és l'energia del present, el teu propi chi és estar en el present, el teu chi que estàs mobilitzant des del teu Tantien es situa en el present. Portar el foc de la llanterna daurada damunt del teu cos en lloc de portar-la al futur o al passat. Exercicis que entrarien dins de la catalogació moderna del mindfulness, de situar-nos en el moment present d'una manera conscient. Moviments de tigresa. Molt bé, ara venim a generar un estirament amb una pausa en el proper moviment. Inhalem i pugem. Al baixar, aguanta les dues mans estirant davant de la cara, mira entre els dits. Anem a construir un nou pont entre el temps del passat i el temps del futur. Sense mirar la mà de darrere, saps que hi és la mà de darrere, perquè això és el passat, que saps que està present, saps que et dona suport, però és millor mirar endavant, estar pendent del que vindrà, en lloc de mirar enrere. De darrere portarem ara un foco com si estiguessis buscant alguna cosa de la que et sents orgullosa, alguna cosa que t'ha portat una bona experiència, que t'ha portat saviesa i gràcies a aquesta saviesa de l'experiència has pres bones decisions. Connecta i construeix un pont de saviesa, d'experiència positiva del passat. Descansa. Pugem pel centre, relax, agafa aire. Desperta la tigresa, mira endavant, ulls, mirada de tigresa, pausa l'estirament. Observa entre els dits ara, davant, pren consciència del futur i porta la llum de la tigresa davant per il·luminar el futur, per il·luminar els teus desitjos, els teus anhels, què és allò que et motiva, què és allò que t'engresca, què és allò pel que tens ganes d'aixecar-te pel dematí. Focalitza't. Deixa enrere angoixes, pors, incerteses. Per la certesa de que tot anirà bé, de que amb la teva pròpia força n'hi ha prou per estar alerta i generar la confiança necessària perquè els teus desitjos i els teus plans esdevinguin. Després relaxa. Torna a portar el focus en el teu Tantien, en el centre. Llum daurada que cau des del cap. Connectes amb el cor, la joia, l'alegria, l'amor i l'expansió. Arribes a dalt i exhala, esgarrapant, controlant el pas del temps des del teu centre. Saviesa que t'arriba del passat, confiança que t'arriba del futur.
Treu la ment ja i deixa que el moviment neixi de manera espontània. Molt bé, acabem amb les mans a baix. Juntem les cames, portem les mans a la panxa. Vinga, i fem uns petits o grans cercles però suaus al voltant del melic, gairebé com acaronant la roba. Tornem a les respiracions conscients abdominals, inhala i deixa sortir la panxeta. Exhala i porta la panxa una miqueta cap a dins. Recentrant tota l'energia del treball. Molt bé. Baixem les mans i relax. Moltes gràcies, espero que ens veiem aviat a classe. Cuideu-vos molt.